Dissabte va tenir lloc la inauguració de l'exposició La família Jaume d'Olot és la guerra, a la sala oberta del Museu de la Garrotxa, produïda per l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa conjuntament amb el mateix museu. La mostra, de caràcter bàsicament documental i fotogràfic, presenta la història d'aquesta família originària d'Igualada, que es va establir a la ciutat l'any 1889. És un treball de molt i molt i molt de temps, un treball molt exhaustiu per part de tot l'equip de l'arxiu. Aquesta família, cosa insòlita, va documentar tota la seva vida, tots els seus records, i ho tenim tot en format fotografia i en format document. L'exposició posa la mirada especialment en els germans Ramon, Vicenç i Joan Jaume Esperó, que van morir molt joves a la Guerra Civil Espanyola. Les seves vivències han quedat recollides a través de dietaris, correspondències i dibuixos que avui es conserven a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, gràcies a la donació que va fer la seva neboda, Esther Jaume. Com a exposició, a més, m'assembla impactant, molt ben feta, molt ben escollida i emotiva. Per mi, evidentment, que és la meva família, totes aquestes fotos que veia de petita, al menjador de casa n'hi havia una de tota la família, i ara ho veig aquí explicat amb detall i molt ben mostrat, no? El regidor adjunt a Cultura, Agustí Arbós, també va assistir a la inauguració i va voler remarcar la tasca de memòria històrica que es fa a la ciutat.